dia, Pau. Bon dia, Helena, què tal? Com anem? Bé, ahir vam tenir una fuita d'aigua, no?, que ja ha estat solucionada, tinc entès, no? Sí, dues, millor dit. Dues, caram. Sí, una de més magnitud que l'altra. En qualsevol cas, el que deies tu, el més important és que ja estan solucionades. Una d'elles va ser a la carretera de Torrembó, pròxima a l'encreuament amb Can Cosme. I clar, aquí el tema és que ens comentava la Maria Ballester, la gerent de Gosam amb qui hem parlat, que ens ha explicat tots els detalls, que és precisament una zona del poble en què si hi ha una fuita afecta a carrers importants, com per exemple els tinc aquí apuntats, doncs el mateix Can Cosme, el Panagall, Aranyó i el Gesmar, que van ser afectats. Per sort va ser poqueta estoneta, va ser, sí, aproximadament de 2:45 del matí fins les 10 i escaig, una coseta així. I també deixa'm dir que si algú pensa, diu, m'han restablert el servei però l'aigua em sortia amb molt baixa pressió, això és normal. Quan es restableix el servei s'ha de fer d'aquesta manera per evitar precisament que la pressió de l'aigua provoqui noves fuites o problemes. En aquest sentit, doncs, com dic, això d'aquesta fuita a la carretera de Torrembó, i també vam tenir unes horetes més tard, sembla ni fet expressament aquestes coses, vam tenir una altra pròxima a la zona de Can Victoriano, que per sort va ser de menor envergadura i l'afectació va ser, no diré mínima, però sí que va ser menor que en el que seria la carretera de Torrembó. En qualsevol cas, insisteixo, tot reparat, que és el més important en aquests casos. El motiu, doncs, el desgast de la instal·lació, perquè quan seran les juntes de la canonada no va ser res que no sigui, doncs, fora de lo normal, que passa de tant en tant, i vam tenir la sort que va ser un veí en la carretera de Torrembó, en aquesta fuita de la carretera de Torrembó, que va veure que sortia massa aigua de la vorera, va avisar i a partir d'aquí doncs, es va activar doncs, el protocol de reparació. Com dic, he pogut parlar amb la Maria Ballester, que ens donava els detalls d'aquestes dues actuacions. Sí, no, simplement era una canonada que amb una junta doncs, tenia una fuita i necessitava ser reparada. Moltes vegades aquest tipus de fuites, fins que no surten per la vorera, no es veuen. Clar. I en aquest cas, sí, es va detectar durant la nit que hi havia una baixada com de cabal per aquella zona. Ràpidament, entre aquesta informació més la informació del veí que va veure la vorera mullada, doncs tal qual, l'endemà mateix es va obrir i es va reparar. Sí, això va ser en el carrer de Can Victoriano, va afectar un parell de carrers més d'aquella zona industrial. Una màquina va venir a ajudar-nos per excavar, per poder obrir el forat i poder fer la reparació. La màquina va poder venir al voltant de les 11, quarts de 12, i mentrestant, acabada la fuita, acabada la reparació de la carretera de Torrembó, doncs es va poder fer trucades al veïnat, sobretot als negocis d'aquell voltant de la zona de Can Victoriano, per dir-los que probablement entre quarts de 12 i les 2 hi hauria algun tall puntual per poder acabar de fer aquesta reparació. En aquest cas l'afectació va ser a volum de veïnat va ser molt menor i va ser molt més puntual, i la reparació va ser molt menys aparatosa i es va poder acabar al voltant del migdia. Doncs bé, si més no, les persones afectades igual no es van donar gairebé ni compte, doncs, no? Sí, segurament, en algun cas segur. També deixa'm dir que ens comentava la Maria que a l'estiu és més probable que hi hagin fuites, primer perquè la gent doncs, obre més les aixetes, per qüestions lògiques, i també com que hi ha més contrast de temperatures, això pot provocar que a vegades les canonades es vegin afectades. Per això moltes vegades veiem més fuites a l'estiu que la resta de l'any, no és per res més que no sigui això que acabo de comentar. En tot cas, doncs, si veuen aigua pel carrer, doncs que facin el que ha fet aquest veí, no? Avisar, aigües d'Arenys. Sí, de fet li deia a la Maria i ens deia que tampoc fa falta trucar cada vegada que veiem una taqueta d'aigua, però sí que si veiem alguna cosa que nosaltres considerem anòmala, doncs sí, no està de més d'avisar, i si s'ha de descartar que sigui una fuita, doncs millor, però que almenys quan menys temps es perdi millor, sens dubte. I tant. Pau, tornem a parlar aquest matí? En principi no, bàsicament perquè tenim més informacions a l'informatiu, però una d'elles ja la vam donar la setmana passada. Recordarem doncs aquests consells de seguretat per gaudir de les vacances doncs amb tranquil·litat, tenint en compte que estem a finals de mes, segur que molts comencen vacances demà o pròximament. Sí, aquest cap de setmana és operació sortida. Segur, 100%, per tant farem el recordatori i també donarem tots els detalls del que serien doncs, les catecolònies dels diferents torns, a quina casa va cadascú, quin és el material imprescindible, però això ja ho esperem i ho comentem a l'informatiu. Perfecte, doncs fins a 2:15. Allò us espero, Fins ara. que vagi molt bé.